La Biblioteca Jaume Perich va acollir el passat 21 de març un acte per commemorar el Dia Mundial de la Poesia. Amb el nom de Tots els colors del verd, poemes per una primavera, sis poetes van recitar en diferents espais a l'entorn de la biblioteca. Emília Illamola i Jaume Casas van iniciar el recital llegint alguns dels poemes just davant de les emblemàtiques escales de Can Figueres. Sònia Hernández i Marta Pera ho van fer a la sala d'actes de la biblioteca. I finalment, Montse Asens i Vicenç Llorca van recitar Els jardins del parc. Bé, doncs la poesia no deixa de ser el cor de la literatura, de manera que sempre l'hem de celebrar i que avui sigui el Dia Mundial de la Poesia, ho celebrem a Premià de Dalt, doncs és fantàstic. La poesia, que és probablement el gènere literari més vital, que canta la vida, que canta la bellesa, que canta l'amor o el desamor o tot això, és el moment idoni per celebrar-ho. L'acte dedicat al Dia Mundial de la Poesia el van organitzar l'Ajuntament de Premià de Dalt, Can Ballarià i la Biblioteca Jaume Perich per la celebració d'aquest dia tan especial que vol fomentar l'escriptura i la lectura d'aquest creatiu gènere literari. Ja fa potser 3 anys que el Dia Mundial de la Poesia el celebrem amb Can Ballarià. Penso que bueno, tenim afinitats i que junts sumem. I les propostes cada any són diferents i originals. Ja no ha deixat de ser un lloc on s'hi ve a estudiar o fer els préstecs de llibres per fer un lloc acollidor, ser transversal i que s'hi puguin fer moltes coses, entre elles un recital de poesia. La Conferència General de la UNESCO va declarar el 21 de març Dia Mundial de la Poesia per donar visibilitat i potenciar aquest gènere literari. Aquesta festa és coneguda en alguns llocs, com a Primavera dels Poetes.